avantpenúltima prova d'imatge i de so, per veure si la càmera emplaçada d'aquesta manera doncs queda millor o pitjor que l'altre. Estic parlant amb veu molt baixa, per tant és possible que el so quedi molt baixet. L'important és com queda el tema de imatge, de resolució, de colors, de formigueig de pantalla i aquestes cosetes. Espero que ara que la càmera està més a prop de la llum, amb els dos braços de cada un dels peus del trípode oberts, doncs l'objectiu capti més llum i per tant la resolució sigui millor. Val? A veure com queda.